Aquesta ruta combina algun dels exponents més representatius de l'arquitectura modernista de Barcelona amb algunes de les vistes més espectaculars de la ciutat. El primer punt d'interès és l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Aquesta peça clau del modernisme fou ideada per l'arquitecte Domènec i Montaner i s'inaugurà el 1930. La notorietat del recinte va fer que, el 1997, la UNESCO el considerés Patrimoni de la Humanitat. La ruta també descobreix espais com la Casa de les Altures, actual seu del districte d'Horta-Guinardó, o indrets amb una història llarga i curiosa. Per exemple, el Mas Rebatllat, que fou seu de l'Institut Mèdic Pla Rebatllat, conegut pels seus estudis contra la tuberculosi, o el Mas Guinardó, un indret amb més de 600 anys d'història i protagonista dels fets històrics de 1714. Al moment de repòs es troba al Parc del Guinardó. Les seves terrasses enjardinades i les seves pinedes fan d'aquesta àrea un dels espais verds més refrescants i plàcids de Barcelona. A la segona part del recorregut destaca el cim del Turó de la Rovira, amb una fantàstica vista de 360 graus sobre la ciutat. A més, al seu cim també hi trobem vestigis del barraquisme de Barcelona de la primera meitat del segle XX i una plataforma antiaèria imponent. És un record mut del paper que va jugar aquest cim com a part de la defensa de Barcelona durant la Guerra Civil. La ruta finalitza al Parc Güell, obra del genial arquitecte i urbanista Antoni Gaudí. Concebut com una ciutat-jardí per l'aristòcrata Eusebi Güell, el projecte no prosperà. Per això, el 1922 va ser inaugurat com a parc públic. Des de llavors, és admirat arreu del món per la seva manera singular d'integrar els elements construïts amb l'entorn natural.